Avui fa 24 anys de l'aventura més èpica de la Copa. Ens situem el 7 de novembre de 2001 al Municipal de Vilatenim, on el Figueres, equip de segona B, rebia el Barça a partit únic. Els blaugranes es van presentar amb un 11 ple de llegendes com Pepe Reina, Carles Puyol o Xavi Hernández. Durant els 90 minuts, els culers no van saber fer mal a la porteria local, que va ser qui va gaudir de les millors ocasions. I just al primer minut de la pròrroga, Cali Garrido va posar l'1-0 definitiu al marcador. Esclat de bogeria a l'Alt Empordà. A la següent ronda esperava l'Osasuna, una altra primera i una altra eliminatòria a partit únic, que el Figueres va saber portar fins als 120 minuts amb empat a 0 al marcador, i a la tanda de penals Juan Carlos Caballero va sorgir com a heroi. Va fer una aturada de penal i va dur els seus a vuitens. A vuitens i quarts, ara ja sí a partit doble, el Figueres es va desfer del Novelda de segona B i del Còrdova de segona, i així es van plantar a semifinal. Real Madrid, Atlètic Club, Deportivo de la Corunya i Figueres. El sorteig va voler que fos un enfrontament entre els dos equips blanquiblaus. Els de l'Alt Empordà tenien davant seu a tot un superdeport, un dels equips més dominants en l'última dècada de la Lliga Espanyola, amb jugadors com Roy Mackay, Juan Carlos Valerón i Jalmiña. A l'anada del Municipal de Vilatenim, Diego Tristán va deixar les coses ben clares i va avançar el Depor només al minut 5 en un partit que acabaria 1-0, deixant-ho tot per la tornada a Riazor. Allà, mateix guió, just començar el partit, Colmenero avança els gallecs i posa les coses molt en contra del Figueres, que semblava que ja ho tenia tot perdut. Tot i així, amb el seu esperit de guerra i el seu bloc sòlid, van plantar-se i al minut 90, Piti va convertir una pena màxima per posar l'1-1 al marcador i l'ai al cor dels aficionats gallecs. Tot i disposar d'una última ocasió al Figueres, la defensa del Depor va estar molt atenta i allà es va acabar el seu somni de la Copa. El Figueres va sortir ovacionat de Riazor, i és que acabaven de fer història. Es van convertir en el primer equip de segona B que mai es classificava a unes semifinals de Copa. I tu? Sabries dir quin altre equip ho va aconseguir?